Isaac Cuenca, no té res clar. Estamos un poco a la espera, ¿no? A la espera de que pudiera salir algo de primera, pero bueno, también entrenando y viendo las sensaciones que puedes tener aquí, ¿no? El futbolista reusenc s'ha incorporat als entrenaments de pretemporada del primer equip a l'espera de decidir el seu futur. No vol perdre la forma i quina millor manera hi ha que entrenar a casa, amb coneguts i a prop de la seva família. Aquest últim factor és el que pot fer decantar o no la balança sobre si el seu camí és quedar-se a l'estadi municipal. Amb una filla i amb vincles a Reus, potser no seria tan improbable veure el vestit de roig i negre la temporada vinent. Ya lo he hablado con el club, nunca se sabe, ¿no? Evidentemente estoy entrenando, me estoy sintiendo bien y con confianza, en mi casa y nunca se sabe, puede ser que se dé la circunstancia. L'extrem va rescindir contracte amb la Boyle israelí aquest mes de juny i ara es troba lliure. D'aquesta època se n'emporta un record agredolç, ja que tot i guanyar la Lliga, el motiu del seu fitxatge era jugar Champions. Els camells van perdre a fase de grups, però això no va impedir que Cuenca sumés un nou títol al seu palmarès i que s'emportés 9 gols que podrien ser molt útils a la divisió de plata, perquè sí que és cert que... Que com en casa a ningún sitio. Veurem què decideix finalment Isaac Cuenca si la seva primera opció no arriba a bon port. Una bona oferta de primera divisió.